Hola gent, què tal? Estem avui amb un altre tutorial, aquest cop de Clipchamp. Clipchamp.com tenim aquesta eina que ens permet editar vídeos i ara us donaré dos o tres pistetes perquè la pugueu fer servir. Estem a Clipchamp.com, però si busqueu Clipchamp ho trobareu per Google. Aneu aquí. És una plataforma, és una web que us heu de registrar. No us heu de descarregar res al principi, tot i que sí que hi ha l'opció de descarregar. I després de registrar-vos al vostre correu, doncs arribareu a una cosa semblant a aquesta. Em vaig a fer un nou vídeo i aquest és l'editor. L'editor, a veure que em mouré cap aquí, que crec que no m'ho estaré tant. L'editor, doncs, és molt senzill. De fet, avui en dia la gran majoria de programes que es descarreguen són superiors i més endavant en el canal us penjaré un tutorial de l'editor que faig servir jo. Aquest, la veritat és que no l'he tocat gaire. Què és el que tenim aquí? Doncs tenim la pantalla, on veurem el vídeo o el que estem editant, bàsicament. Tenim una llista d'eines a l'esquerra i una llista d'eines a la dreta. També tenim això. Això en alguns moments sí que el farem servir perquè el que farem serà importar. Per exemple, importem aquest, que és el vídeo que us vaig fer per les intros de Panzoid. I un cop carregat aquí, es pot suprimir o afegir a la cronologia. Llavors, també ho podem arrossegar, no hi ha problema. I aquest és el que vindria a ser, ara a partir d'ara, l'editor. Quines eines tenim? Doncs comencem per la de l'esquerra. Aquest editor ens permet també gravar-lo. Per tant, podem triar les càmeres o gravar pantalla i càmera, cosa que ho fa molt atractiu. També està molt bé. O de text a veu, etc. Això del text ja ho veurem més endavant. El tema de les plantilles, és l'objectiu d'on penjareu el vídeo, perquè algunes són, això de fet també ho podem veure aquí, en aquesta zona aquí que posa 16 novens, que és com es filmen les pel·lícules, els vídeos, etc. I segons la plataforma que estiguis gravant. Això sí, fos cinemàtica o panoràmica. El tema de la música. Aquest és interessant perquè ens permet escoltar músiques i afegir-ho. Sonava la musiqueta, ara ho veurem. Biblioteca de vídeos, si voleu afegir vídeos com a transicions, etc. Aquí heu de mirar que sigui lliure. Si ho teniu en castellà crec que surt gratis. I, en canvi, si surt el diamant, com aquesta zona d'aquí, és de pagament. Per tant, només lliure. Biblioteca d'imatges, de fet, ens trobarem també el mateix. Són imatges que, sincerament, no li acabo de trobar gaire sentit ficar imatges. No sé que siguin imatges pròpies, o sigui que tampoc no li veig gaire sentit. El text, aquest és molt important. Fixeu-vos que ja està posat com a títol, llavors aquí ens diuen diversos títols. Dues línies, per exemple, si voleu presentar algú, Adolfo López, professor de projectes. Una llegenda especial i el que no veig és els subtítols. En castellà aquí sortirà subtítols. Llavors, aquest tindrà a ser els subtítols. És més fàcil fer els subtítols de l'altra eina? Anem a l'altre cantó. En aquesta zona d'aquí veieu que hi ha els subtítols. Són subtítols que són automàtics. Quin problema hi ha? Doncs que no funcionen gairebé del tot. Ens anem aquí a anglès de Regne Unit i podem activar els subtítols. Ja està fent els subtítols. Segons això, doncs en 4 minuts i baixant farà els subtítols en anglès.
Això és un vídeo curt. És molt possible que l'encerti. És un vídeo en català. És molt possible que ho falli. Llavors, vulguis o no, no acaba de funcionar. És com els traductors d'anglès, que a vegades perden el context, també depèn molt de com escriguem. Si hem escrit bé, doncs ho enganxarà millor. Si parlo de manera entretallada, no arribarà a agafar tot el sentit de la frase. Si parlo molt ràpid, potser tampoc m'acaba entenent. Llavors, és perillós. És molt més fàcil fer-ho mitjançant aquests subtítols. Afegir els subtítols i gestos amb el text i ja. Si posem aquí subtítol, no sé per què no ho fa. S'ha produït un error. Però en principi és això. És millor fer-ho mitjançant aquests subtítols, mitjançant aquest text. Què més hem de veure? Les eines. Les eines són... Ens hem de situar, en aquest cas, aquí, i nosaltres el que podem fer és tallar, copiar, suprimir, etc. No té gaire misteri. Copiar i enganxar i suprimir. És bàsicament el 80% del tema de les edicions. Com us deia, música. Doncs afegim música. Ens posem aquí i va. Afegim una música. Fantàstic. Això és important, gent. Tenim un vídeo, de fet ara en tenim dos, vaja. Tenim dos vídeos. Això ho hauria d'haver fet abans de tallar-ho. Abans de tallar el vídeo, el que heu de fer és pujar-li el volum. Segons el programa, haureu de pujar més o menys. En aquest cas, recomano que fins i tot us aneu a prop de 170. Com ho hem tallat, ho hem de tornar a fer aquí. Llavors feu el mateix número perquè si no quedarà malament. Deixem-ho ser perfecte. I després tenim l'àudio de la música. I aquí el que hem de fer és baixar-lo. I baixar-lo també bastant en aquest programa. Aquí jo crec que un 11% ja estarà bé. Mirem-ho, a veure. Hi ha, òbviament, la turquesa, segurament la blanca, que fixeu-vos que és més gran que l'altra, la gris, la de color negre també, etc. I el que farem aquí... Perfecte, doncs ens ha sortit bé i no hi ha més. Agafem aquesta, ens fiquem a sobre i el que fem és duplicar. I anem duplicant. Ens ha agradat aquesta cançó, no hi ha problema, fantàstic. Aquí ens passa, ens sobrepassa, doncs tallem. I ja hem tallat. Una forma de millorar la vista, ampliant. Aquí estem ampliant i llavors ara ens surt tot el vídeo molt més llarg. A veure si podem anar al principi. Això és perquè està carregant. Aquí començarà l'entradeta. Fixeu-vos que se sent més la meva veu que no pas la música. La música és molt de fons. Aquí podem tallar la música perquè ja l'entrada té música. Per tant, tisores. I el molt bèstia m'ho talla tot, però no passa res.
Vale. I aquí podem tornar a tallar. I aquesta part de la música no ens serveix. De fet, no se sentia perquè la intro estava molt més alta, però llavors potser s'escapa alguna nota segons la cançó que trieu. Triem això i podem apretar o la part de borrar del teclat o el suprimir. Amb qualsevol d'elles ens funciona. Vale? I llavors doncs, ja tenim el vídeo. Tenim on estic fent la introducció, on faig l'intro del canal i, finalment, doncs, el vídeo en si. Jo crec que aquest vídeo, que és un vídeo senzillet, no està gaire currat, és més que suficient. Per tant, ara anem... el tema dels subtítols al final està desactivat. És que falla molt. És que no val ni la pena. L'àudio, sobretot, important. La resta, jo no ho faig servir. Efectes, colors, velocitat. Velocitat, sobretot, no ho toqueu. Vale? Perquè llavors no s'entén res. I no sé si alguna cosa més. Pues ja està. Doncs ja està, aquest vídeo ja quedaria així i aniríem a exportar-lo. Torno a repetir, recordeu-vos dels 16 novets. Vale? Aquestes coses d'aquí, al final me queden només en text, que potser és el més interessant. Gràfics no en fareu servir. Transicions, potser sí, vale? Està bé. Tornem a tindre un altre cop el tema de doncs, si és de pagament o no. I el de marca fora. I a part d'aquí, res. Per tant, repeteixo, tenim el tema de tallar, borrar, enganxar o duplicar, millor dit, text, música i l'àudio. Vale? Us hauríeu de centrar en això. Si us heu de gravar, jo gairebé us recomano, en el meu canal teniu un tutorial d'OBS, jo gairebé us recomanaria l'OBS. Si teniu mòbil, mòbil. Llavors, enregistrar i crear és una opció. Vale? Jo no la descartaria. I poca cosa més. Ara anem a exportar i quan exporteu, sobretot, l'ideal seria que fos en màxima qualitat. 480 no ho recomano mai. Vale? No té sentit. Si aneu al vídeo de YouTube, si aneu a aquest vídeo precisament meu i fiqueu 480, sortiré amb molts píxels i gairebé no se'm reconeixerà. No val la pena. Vale? 720, 1080. Bueno, això és per pagament, però ja us diria que no us flipéssiu. Aquests dos, vale? Amb 720 és suficient. Sobretot l'important és que us senti, vale? Per tant, l'àudio. El vídeo pot estar bé, però amb 720 ja es veu perfectament. Posem, per exemple, 720 i ens surt d'aquesta forma accelerada el vídeo. Deseu-lo al Drive. Vale? No té més. Apreteu, ho connecteu. De fet, no sé per què no està connectat, si tinc la meva identificació. Vale. És un vídeo curtet, per tant, en principi no hauria de trigar gaire. Espero que us sigui d'ajuda, espero que li doneu l'oportunitat a aquesta opció. Aquí fixeu-vos que teniu l'opció d'instal·lar. N'hi ha de millors? Sí. Gratuïts? Fins i tot, també. Online? Jo crec que online és potser del millor. I per les tasques d'institut, jo crec que és més que suficient. Per tant, gent, deixem-ho així i espero que us sigui d'ajuda. Fins una altra. Adéu.